Benvinguts al Saló del Caravaning 2025. La fira ha començat, hem obert portes i ja podeu venir a veure tot el producte. Via Central, fem 50 anys. Hem fet una revista amb la nostra història i tots els productes que representem perquè tingueu molta informació. Aquí, a la fira, a més, us presentem un model, un prototip que hem fet 100% elèctric sobre la Ford. És un vehicle destinat a lloguer. El podeu provar i el podeu veure en directe aquí. És una meravella feta amb materials ultralleugers, pensada per dues persones i amb tots els extras. A la fira ens trobareu a diferents estands. Aquest vehicle el trobareu aquí, a l'estand d'Acros, on estem representant les seves autocaravanes i les seves caravanes, especialment caravanes lleugeres de menys de 750 quilos. Podeu anar a Adria, on trobareu en Pol, trobareu en Jonàs, trobareu a la Marta. També podeu anar a Ranger, on trobareu el Dioni i el Gerard. I també podeu anar a Devles, on us atendrà el nostre mecànic, en David. Hola, sóc la Maria Àngels. Nosaltres estem a l'estand d'Acros, on trobareu caravanes amb un pes inferior a 750 quilos. Hola, sóc Noelia. Si veniu a l'estand d'Acros, trobareu les novetats del 2026. Trobareu les games Safari, Premium i Luxor. A més, tenim una novetat, que és l'Adventure. És una minicaravana que ja us vam presentar a la Fira de Düsseldorf. Teniu un vídeo nostre al perfil. Si voleu donar-li un cop d'ull, ja sabeu. Esperem que ens vingueu a veure, esperem que ens puguem trobar durant la fira, estarem tots aquests dies encantats d'ensenyar-vos producte i de poder-vos veure. No us oblideu, a Via Central trobareu la millor atenció i el millor concessionari.